històricament és molt important perquè és la primera vegada que hi ha una resposta a un atac frontal que avui les Europes manen a Europa i que s'estan aplicant tota una sèrie de polítiques com, per exemple, la rebaixada de salaris, les reformes laborals que, com sabeu ben bé, tenen com a objectiu baixar els salaris, estan destruint llocs de treball, la protecció social està baixant, la despesa pública social està baixant, tot el que és privatitzable s'està privatitzant, des de les pensions fins a la sanitat i l'educació. Els sindicats l'estan afavorint, és un atac als sindicats. O sigui que des d'aquest punt de vista és obvi que mai, des que tenim democràcia, havia hagut un atac tan frontal al benestar i qualitat de vida de les classes populars. Grècia. En Grecia ha desaparecido por ley el derecho a la negociación colectiva de sector. Ha desaparecido luego el derecho a la negociación colectiva de empresa. De un día a otro aparece una ley que dice que durante dos meses, una vez desaparecidos los convenios colectivos de empresas sectoriales, los trabajadores tienen con su empresario y las trabajadoras que establecer individualmente sus condiciones de trabajo. El més principal del dia 14 és que tothom entengui que aquest deute s'ha de pagar i que hem de ser compromesos amb les generacions que vindran a darrere i que això s'ha d'aturar. Si no aconseguim aturar el país ja ens està aturant a nosaltres. Malauradament ja tenim 5 milions d'aturats. Hem de ser al revés, hem de ser nosaltres que aconseguim de parar aquestes classes tan polítiques com directives que només o els interessos del partit o els interessos personals, malauradament. En general, la reforma laboral ha servit per reduir els costos d'acomiadament cada vegada més atur. Ara el nostre sector ha sigut espectacular per algunes crisis específiques, no? Com la publicitat, les publicacions que ja no es fan en paper, etc. No? Hi ha la xifra aquesta d'uns 8.000 professionals de la informació acomiadats des del 2010. Volia fer una especial menció amb els treballadors que no treballen en contracte laboral amb l'empresa, que són autònoms, que són freelancers o que són treballadors en els diaris, a la peça, que aquests són els que són els més dèbils i que són els més fàcilment atacats. Són els més dèbils perquè tenen menys defensa, també tenen menys defensa a nivell sindical perquè també dins de les mateixes empreses són més difícils de defensar, queden com més opacs, no se'ls veu massa i és una miqueta el sector que normalment està bastant oblidat.